I què són els tres bàsics que defineixen la Bòstic? Doncs jo crec que una de les més primordials és la comunitat que ha generat aquest ambient i que ho fa possible el dia a dia. Aquesta força dels col·lectius que ajuden a que això sigui una realitat, no? I una mica la gent del barri que ens apoya i ens fa que això ho vulguin tenir en el seu entorn. És un espai del barri, però també és un espai de la ciutat. Sí, és un espai, diguéssim, que és una mena de... formem part d'una xarxa d'entitats que intentem recuperar espais fabrils que s'han deixat d'usar com a centres industrials i que pensem que s'han de recuperar per a usos comunitaris. Llavors, una de les coses que, com diu la Paula, és a revertir aquests usos i posar-los a disposició de la ciutadania. La ciutadania moltes vegades, i més en els últims temps, està mancada d'espais per poder fer activitats, autoorganitzar-se. Incrementar cultura de base també, ajudar que els artistes puguin desenvolupar els seus projectes en un espai que dona facilitats i que no et posa un impediment d'enviar un formulari i és difícil accedir a crear el teu projecte. Intentar això, obrir portes a que totes aquestes tipus de disciplines es facin realitat gràcies a espais que llavors es retroalimenta i són una realitat gràcies a aquesta gent que proposa aquestes activitats aquí. I ens dèieu, a més, que reuniu col·lectius del món de la cultura i també col·lectius del món social, no? Sí, de fet, l'espai de la Bòstic és un espai peculiar perquè no és només un espai cultural. Diguéssim que va començar com un espai cultural i el fet cultural és un espai troncal de l'espai, però la cultura no només entesa com un fet de consum cultural, sinó com un fet com un dret. És a dir, que nosaltres pensem que a vegades els escenaris són com una mena de barreres entre l'espectador i l'actor. Aquí hi ha gent que utilitza l'espai, però fa propostes, les desenvolupa i fa una mica la seva obra, no, diguéssim. Però a banda de la cultura, que el considerem com un dret, també és un espai de trobada social. O sigui, tots els col·lectius socials, sobretot joves, no, que estan fent front a noves problemàtiques com l'assetjament immobiliari, el tema del gènere amb el feminisme i altres temàtiques, es troben aquí a la Bòstic un espai, diguéssim, còmode per a ells, que igual altres espais més institucionals costen més perquè has de fer una sèrie de tràmits, una sèrie de burocràcies, i aquí no hi és. I després tenim altres entitats que van sumant-se al projecte Bòstic, que són ja entitats residents i que d'alguna manera donen valor. Exacte, conformen el que avui en dia diem que és la comunitat Bòstic. És la comunitat que d'alguna manera gestiona... Que tingui cara i ulls perquè després la gent ho vegi com algo potent perquè no se'n vagi a terra, perquè diuen, hòstia, no se'n pot anar amb tot aquest... I la comunitat Bòstic el que significa és bàsicament que hi ha una presa de decisions col·lectiva, una transparència de gestió i una transparència de números. I això tothom és partícip i tothom té, diguéssim, el seu paper en poder decidir, proposar, fer i desfer d'alguna manera. Perfecte.